L'actual crisi global ens ha empès a redibuixar el nostre camí. Persones sòcies, activistes, voluntàries i treballadores hem construït en un procés participatiu el marc estratègic que ens guiarà fins al 2030. Les nostres lluites no han canviat. Promovem un món just on totes les persones i pobles visquin lliures de sistemes d'opressió, mitjançant l'educació per la justícia global, voluntariats transformadors i l'activisme local. Treballem per transformar les estructures i relacions que generen desigualtats. Ho fem amb la justícia, la igualtat i l'equitat com a brúixola, i des de l'horitzontalitat, la coherència, la responsabilitat, l'accessibilitat i la transparència. Ara ens articulem al voltant de 4 reptes. Construir una societat més crítica i amb eines per fer front a les opressions estructurals. Impulsar els voluntariats transformadors com a mecanisme per assolir la justícia global. Mobilitzar la societat, i en especial les joves, per fer front a les opressions estructurals i consolidar un model d'organització coherent amb els valors de l'entitat. La nostra seu és a Barcelona i ens proposem enfortir la nostra presència arreu de Catalunya per descentralitzar l'activitat. Continuar treballant en la Mediterrània, especialment en Palestina i el Sàhara Occidental, i apostar pel treball en xarxa com una part essencial de la nostra feina. El món que volem no pot esperar. Descobreix el nostre marc estratègic 2026-2030.